I tot i que pràcticament no el conec, ens vam veure una vegada, però us puc assegurar que va ser molt a primera vista. Si veu allò de la intuïció, que ara està tan de moda, doncs això, la bona gent. I quan parlo de bona gent parlo de Miquel Roset. Miquel, bona nit i benvingut. Bé, jo només llegiré un poema. Crec que reflecteix una mica també l'esperit del dia d'avui, no? El poema es titula Marta. Vaig ser un esclau de la memòria. Vaig ser un esclau dels teus records. Creia que el túnel del temps ens correria el rastre, però encara està en mi, present en cada gest, en cada color, en cada sentiment que em fa obrir la porta del passat. Ara ja no tinc les cadenes del dolor. Puc dir orgullós que he conegut l'amor, que és agradós com la vida mateixa. Puc dir orgullós que em vaig lluitar de veres. Qui no ho ha fet no pot